Hola, benvingudes i benvinguts al barri de Gràcia. Coneixes aquest barri? És un dels més bonics i especials de la ciutat. Amaga moltes històries fabuloses que ningú coneix i que t'explicarem a cau d'orella. Et ve de gust fer un viatge cap al passat al·lucinant? T'agradaria descobrir alguns llocs secrets? Conèixer quatre places que tenen molta història al darrere? Para atenció, perquè ho mirarem tot com si tinguéssim raigs X als ulls. Traspassarem murs i carrers. Et convidem a un viatge en el temps impressionant. Preparats? Llestos? Ja! Vull conèixer Barcelona perquè és la meva ciutat.